Després de setmanes de conversa, considerem doncs, que es donen les condicions per, per tenir un debat pressupostari aquí al consistori, un debat que serà important perquè discutirem uns pressupostos que són importants i necessaris per a les ciutats, eh, que posen més de 275 milions d'euros al servei de la ciutadania per augmentar la inversió social, per augmentar la inversió en barris.